En aquest cas, ahir a la nit va acollir una proposta pluridisciplinar sota el títol de Trànsfuga. L'artista cubà Adrián va presentar el seu darrer espectacle, un concert i una performance on tenen cabuda la música, el videoart, la dansa i la plàstica. Trànsfuga és la nova proposta del cubà Adrián, un espectacle que combina disciplines com la música, l'imatge en moviment, la dansa o la poesia per a parlar de les migracions i de l'exili. Trànsfuga és un concert, però també és una pel·lícula o un text, amb una posada amb escena del nivell i amb els límits entre les disciplines es trenquen molt sovint. Disciplinario, jugar un poco con aquel argumento que dice que el arte no pretende la obra sino la libertad. Hay elementos de plástica, elementos de teatro, elementos de cine mezclados en un elemento único, un conjunto único de obra que utiliza el espacio de concierto reglamentario como un pretexto para llegar y jugar con otros lenguajes y otras disciplinas. Adrián és un músic cubà que es fa acompanyar d'artistes de disciplines diverses per a donar forma als seus treballs. Les seves influències van des de Nacho Cano fins a Pink Floyd. El seu últim treball, Ruta sobre ruïnes, és una fusió d'electrònica amb músiques ètniques i tradicionals. Aquesta tradició multidisciplinar li ve directament de la seva Cuba natal. Intento mezclar todos los elementos sónicos con los elementos de teatro, como te dije, y cada uno validado en su disciplina, pero a la vez en conjunción, comunión. Generalmente las cátedras de arte en Cuba casi están todas mezcladas y eso es algo muy positivo. En Trànsfuga, Adrián intenta expressar amb tot allò que té a la seva disposició la idea de vida com a fugida. El resultat, un espectacle força contundent i amb multitud d'estímuls sensorials. La setmana s'ha inaugurat al Centre Cultural Barrades una exposició d'Adrián Morales. Ahir a la nit, aquest polifacètic artista va portar al centre la seva vessant musical en una performance multimèdia. L'hispanocubà va presentar el seu espectacle Torner Nòmada, una combinació de música, projecció d'imatges en moviment i acció plàstica. Una performance en què Adrián Morales mostra la seva tendència interdisciplinària i amb la qual, més que missatges, l'artista vol transmetre sensacions. L'actuació va servir per presentar el darrer treball discogràfic de l'artista, titulat Ruta sobre ruïnes, amb un estil que barreja la música ètnica amb les noves tecnologies o els samplers, un conjunt de peces que defensen la multiculturalitat i el concepte de nòmada. Estamos condenados a través de la historia y los grandes fracasos de la modernidad, de la definición siempre temporo-espacial, pero no somos tiempo y espacio congelado como viejas fotos que se ponen obsoletas cuando cambian las circunstancias, somos turbulencia, trayecto, fluido, somos un fluido realmente, o sea, unas aspas de un ventilador, ¿dónde están? En ningún sitio, en un lugar, o sea, eso somos, aunque parezcamos densos, rígidos, o sea, somos fluidos, somos batimentos, somos trayectividad, no una identidad, la identidad cuando cambian las cosas, pues se evapora, o sea, prefiero la identificación, más allá de los signos bajo los cuales la cultura se me hace ver, lo importante es la posibilidad que tenemos de diferenciarnos, de identificarnos, ¿no? Centre Cultural Barrades, l'exposició Hispánico 3, Saturación Estratégica d'Adrián Morales. L'autor fa una crida al món hispà perquè tregui fora el seu pànic envers l'Amèrica del Nord. Són més d'un centenar d'obres d'estil molt divers, tan divers com el seu autor, un artista hispano-cubà, pintor, músic, compositor i multiinstrumentalista. Aquest creador no inscriu la seva obra en cap corrent, ni tampoc a l'art en exclusiva, perquè aquest comportament és per ell una forma d'empresonar-se. Les seves obres amb títols tan suggerents com El fantasma de tiempo real, La muerte de la representación, La apoteosis instrumental o La ironía del exceso evidencien un missatge clar. No hem de pensar el món de manera binària, no tot és blanc o negre, sinó que qualsevol cosa es complementa amb una altra, mai s'exclou. A més, demà al vespre, Adrián Morales oferirà també al Barrades l'espectacle Nòmada, un muntatge de música visual i performance. Podeu visitar l'exposició fins al proper 2 de juny. La unidad es obvia, lo que pasa es que tiene muchas posibles lecturas. Puede darse por unidad formal, por unidad temática, conceptual, cromática, no sé. Yo trabajo, en principio creo que el arte no persigue la obra, sino la libertad. Yo creo que lo importante
es moverte en un territorio suficientemente dúctil, maleable. El estilo en un momento determinado puede significar una cárcel.